tiempito y las horas que me quedan en esta vida. Pues me gusta pasar un parell de días que tenemos un apartamentet aquí dalt y me gusta pasar pues los cap de setmana por aquí. Bé, jo soc en Jaume, jo soc la Mar, mo mare en Àngela, l'Adrià, en Marc, en Xavier, la meva germana en Anna i la meva neboda en Nerea. Bé, el meu home, en Carlos, està fent feina. Darrere tu veia en Manolo, que ets home de la meva germana. I mon pare és en l'apartament fent la migdiada. Pues anàvem a la playa aquí i anàvem a nedar per el fons. Hem vengut des de matí, hem estat dues o tres hores aquí, després m'ho hem anat, hem dinat, hem tornat a baixar i ja d'aquí una estona ja m'on anirem a preparar sopar i fins demà. I fins a excursió de totes nins amb un gran paravall caminant i un altre en cotxe, sense els bosses, la gelera i tot, paravall, perquè baixar això és un pan dur. Hem vengut també en Sivén i en Sivén hem vist cau de neu i... I també hem vist dofins. En Sivén, quan no hi ha ningú per l'horitzó, pots arribar a veure qualque cosa. T'imagines que són dofins, també. I no, això no ha canviat gran cosa. Igual que quan érem petits. No ha agradat invasió turística, ni xiringuito, ni res d'això. El pàrquing és el que ha millorat un poc, però ja està. A més, la platja, igual. La carretera és el pitjor de tot. El mateix. Si llevessin les curves aquestes, seria millor. Adéu!